Amb el record ben viu de Neus Català, els candidats de Junts per Catalunya han agafat aquest diumenge el vol d'7:15 del matí per arribar a Brussel·les a temps per trobar-se amb Carles Puigdemont. L'expresident de la Generalitat, que passarà uns dies acompanyat de la seva família per Setmana Santa, és avui el protagonista de la campanya que lideren Jordi Sánchez i Laura Borràs. Les paraules de Puigdemont seran escrutades al mil·límetre en un moment en què les línies vermelles han enredat Junts per Catalunya. Per què? El missatge sobre les condicions que posaran a Pedro Sánchez per negociar després de les eleccions no és unívoc dins l'espai postconvergent. Aquí l'última enquesta de La Vanguardia atorga només entre 3 i 4 diputats. Els presos, amb un to més possibilista, sostenen que sense tombar el referèndum n'hi ha suficient per posar-se a negociar, mentre que Borràs encara deia ahir que la línia vermella era exercir el dret a l'autodeterminació. Queda clar, això sí, que Junts per Catalunya no emetrà cap xec en blanc, com van fer el PDeCAT i Esquerra en la moció de censura de l'any passat. Els republicans, que celebren avui l'acte central de campanya al Parc de l'Estació del Nord de Barcelona, es resisteixen a posar línies vermelles a Sánchez i centren els esforços en alertar d'un pacte entre el PSOE i Ciutadans. Un acord que seria lesiu per als presos, els més interessats en una solució política, i també per a la Generalitat, immersa com està a la recerca d'un relat de legislatura. En tot cas, però, una cosa són les línies vermelles que es despleguen en campanya i una altra de molt diferent les negociacions discretes que puguin arrencar després del 28 d'abril si Sánchez depèn de Podem i dels independentistes. En el fons, qui hauria de desitjar tenir més estabilitat en els propers 4 anys és el líder del PSOE i avui en dia tenir estabilitat passa per resoldre la situació amb Catalunya. Diguin el que diguin les tres dretes.